La història del teatre parroquial de l'Esbarjo ha fet un gir de 180 graus. De les representacions als Pastorets passa ara a projectar pel·lícules en versió original amb la marca dels prestigiosos cinemes Verdi de Barcelona. És una aposta que des d'aquesta setmana ha canviat radicalment la imatge de l'antic teatre. L'Esbarjo ha començat una nova etapa. A l'estrena de dijous no hi va faltar la catifa vermella. El rellançament d'aquesta sala com a cinema de pel·lícules en versió original ha vingut acompanyada d'una reforma de l'antic teatre. En concret, s'ha condicionat el vestíbul de la sala, s'ha renovat el fals sostre i s'ha repintat tota la façana, on des de dimecres hi penja el cartell Esbarjo Verdi, el nom que tindrà a partir d'ara. A l'interior s'ha instal·lat una nova pantalla de projecció i s'ha reobert el servei de bar amb una autèntica màquina de crispetes que l'Ajuntament ha comprat de segona mà. Més a l'interior encara també s'ha renovat part de la maquinària que projecta les pel·lícules, que és la mateixa que funcionava als antics cinemes a Las Vegas, a l'actual centre cultural. Dijous a la nit va ser-ne l'estrena i la gala, digna de les més glamuroses, va començar amb l'obertura de portes i els passos del públic sobre la catifa vermella. Dins la sala, plena com feia temps que no passava, tot era a punt per engegar les màquines del nou cinema Esbarjo Verdi. La inauguració d'aquesta sala es va fer amb la preestrena de la pel·lícula The Visitor, un drama del director Tom McCarthy, que no arribarà als cinemes espanyols fins al 13 de març.